s'amplia la xarxa pública de valoració, això és molt important. Ho faran els serveis socials generals, que són els serveis socials dels municipis. Val? També s'amplia la xarxa a hospitals públics de llarga i mitjana estada. Això aquí afectarà els xiquets menors de 3 anys hospitalitzats de llarga estada. Val? Qui té que valorar a un xiquet que està en un hospital i que està durant molts mesos o anys inclús en l'hospital? Pues els sanitaris que la tenen, val? En el propi hospital. Les unitats de salut mental per a les persones que tenen malalties mentals, residències públiques, val? O fins i tot les presons, perquè també podem tindre persones que en les presons tinguin una situació de dependència que hagin de ser valorades.